Concentració, estudiar els moviments, tot per batre a una campiona mundial, Anna Musichuk. Aprofitant la seva estada a Amposta, va participar a la jornada de celebració dels 70 anys del Club Escacs d'Amposta, per la qual van organitzar partides simultànies. Musichuk és reconeguda en el món dels escacs per guanyar campionats internacionals en diverses modalitats, però recentment el seu nom va aparèixer als mitjans després de renunciar a participar en el Mundial que es disputava a Aràbia Saudita per defensar els drets i llibertats de les dones. Una acció reivindicativa i que també ha revifat el debat entorn a la igualtat entre homes i dones als escacs. Una jugadora húngara que es diu Judit Polgár, que va guanyar el campió del món, Garry Kasparov, i es va revolucionar tot el món dels escacs femenins i va dir, no, escolta, les dones, si volen competir, poden competir. I va ser, de fet, la Judit Polgár es va negar a jugar a tornejos femenins perquè entenia que no, que l'home i la dona havien de ser iguals. En Judit Polgár va donar un pas al costat dels escacs professionals, no va tindre tanta força fins que ara ha aparegut una nova figura, com és la de la Anna Musichuk, que clar, va tindre molta rellevància el seu petit gest, però clar, va fer algo molt important com és defensar la dignitat de la dona. Durant 70 anys els escacs han evolucionat notòriament a Amposta, però també ho han fet al territori. Des del club destaquen que la incorporació del taulell i figures a les escoles ha estat un punt d'inflexió. Està en una bona progressió, tant a la Terres de l'Ebre com al Camp de Tarragona. Tenim un increment notable de gent jove que vol jugar a escacs, bàsicament pel programa d'escacs a les escoles. S'utilitzen els escacs com a eina pedagògica i a més s'utilitza, és molt habitual que hi hagi activitats extraescolar d'escacs als centres. De manera que hi ha molts de nens que han après a jugar a l'escola, al col·legi, i venen als clubs demanant doncs, poder competir i poder passar-se bé jugant al nostre esport. Des de la delegació de la Federació Catalana apunten que continuaran amb la línia de treball que els ha portat a comptar amb diversos equips i jugadors d'alt nivell a la demarcació.